Esteu tots bé? Hola? Jo crec que sí. Però no m'atreveixo pas a obrir els ulls per si ja s'ha matat en Joan. Ja, jo tampoc m'atreveixo. Jo no sé si estic viu, Em sentiu bé o em sentiu amb eco? Què? Què collons dius d'eco? Cony, doncs que si m'escolteu amb eco vol dir que estic mort. Però què dius, tonto? Però tu, Joan, se t'ha anat la flapa o què? Cago en la mare que us va parir, Si parlo amb eco vol dir que sóc un esperit i que m'escolteu des del més enllà. Però què esperit? Ni que polles amb vinagre. I si obrim els ulls i ens deixem de fantasmades, què? Jo ara tinc por i no els vull obrir. Jo si els obro no servirà de pas res, Perquè potser jo els veig, però vosaltres a mi no. I encara estic esperant que em dieu si m'escolteu amb eco o no m'escolteu amb eco. Que no t'escoltem amb eco, collons! Bueno, jo una mica crec que sí, Potser... Ai, no ho sé. Algú dels dos pot fer el favor d'obrir els ulls? Merda, hòstia, vale, ja els obro jo. Ja, Manel, els has obert ja o què? Per què collons no dius res? És que no trobo la destral. Però estem vius o no estem vius? Que sí, clar que esteu vius. Quin ensurt. Ui, és veritat? On és la destral? Jo segueixo emmanillat, Poc que has trencat pas res. I crec que tinc totes les extremitats. Sí, les tinc totes. Que raro. Nois, me sembla que ja he trobat la destral. A on? Hòstia! Ai, Verge de Montserrat! El policia. He matat un policia. Aniré a la presó? No, Rosa, no pateixis, Tu ets rica. La presó dels rics tenen pista de tennis i aquestes coses. Serà divertit. Bé, això si no et culpen a tu abans, també és veritat. Què? No és per res, però cada cop hi ha més aigua aquí dins, I què vols que et digui, cony? Agafeu-li les claus i traieu-me les manilles abans de que morim ofegats. Va, correu, va! Això és horrible, La gent està boia. Creieu que sortirem d'aquesta? Senyores i senyors, estigueu tranquils. El Titanic no s'està enfonsant. Són tot fake news. Ens volen sotmesos i dèbils. L'aigua, aquesta aigua que veieu, és del govern i porta càmeres per controlar-nos. Sabeu el que és una càmera, no? Que ens grava i aquestes coses. I només els que no tenim ideologia veiem la veritat. El Titanic no s'enfonsa. El Titanic no s'enfonsa. El Titanic no s'enfonsa. El Titanic no s'enfonsa. Que és tot mentida. Bueno, la part bona és que hi haurà més vots lliures. Això és cert, sí, correcte. Completament. Va, som-hi. Què mires tant, pavo? Què mires? Jo? Sí, tu? El que porta un plat aquí a l'ull? Què te passa, bro? Jo no estic mirant res, No miro res, jo. No vegis, no, el traje que portes, boig? Què? Deixa que me l'emprovi, no, el traje, pavo? Deixa mal, no? Verge Santíssima, de la que ens hem salvat, Goita, com s'aixeca el barco, goita! Hòstia, s'està posant en vertical, Clar, s'han posat tots els negacionistes de l'enfonsament a una punta i estan fent pes. Voleu dir que pot enfonsar-se així en vertical, això? Clar, cony, mira, si és que s'estan cap avall, Uala, es partirà per la meitat fijo, però fijo, Què dius, Rosa, per favor? Què collons s'ha de partir? Ni que fos una barra de pa. Ho veieu? Que malament que heu quedat, mare meva. Bé, pitjor han quedat els del vaixell, Massa aviat, Joan, massa aviat. Qui crida? Ui, allà, és aquella noia d'allà. La veieu? Ajudem-la. Agafa-la de l'altre braç, agafa-la. Sí, vinga. Oh my God, thank you so much. Moltes gràcies. Acabo de perdre el meu lover. Ai, pobra. Què ha dit? Em sembla que està trista perquè ha perdut no sé què, algú que es diu lover, però no sé què és un lover. El seu xurri. Ha perdut el seu xurri. Carinyo, vols que el busquem? No pugem. We can't. Per què ho diu amb els dos idiomes, si amb el català ja l'entenem? No en tinc ni idea. Estava amb mi, però els dos no cabíem a la taula de fusta.
i s'ha sacrificat per mi i ha mort congelat i ofegat. Aquella taula de fusta? Aquella d'allà? Yes, aquella d'allà. Yes, yes. No és per fer-li body shaming, però era molt gros, el teu lover, o què? Sorry, what? Ja cal que ho fos de gros el teu xicot, Perquè per no caber-hi allà, mira que és gran la taula de fusta, Tant com la barqueta en la que estem. Sí, i cap mig titànic allà. What? Potser no ha sabut calcular bé, Penseu que els guiris utilitzen polzades i lliures en comptes de centímetres i grams. Ah, poder sí que ha sigut per això, poder sí. Què et passa, Rosa? Estàs bé? Estàs preocupada per la teva mare, la teva família? La veritat és que no. Ah. I què et passa, doncs? Que us trobaré a faltar. Oi, Rosa? Però que ens podrem seguir veient, collons? Sí? Em voldreu seguir veient? Ja ho pots ben dir. I encara falta, perquè ens separem, em sembla, perquè estem aquí al mig del no-res, i Catalunya no és tan gran com perquè no ens tornem a veure. M'alegro molt d'haver-vos conegut. Nosaltres també. Oh, Jack, I'm so sorry, Jack. Collons, per favor, calla. Quina tallada, no recordava que veiessis. Això s'ha mesurat millor la taula de Rambla Catalunya. Quina vergonya. Déu vos guard! Tinc el ventilador encès, per si escolteu soroll, fot una calor que flipes. Vull donar-vos les gràcies a totes les persones que heu format part en algun moment del meu Patreon o l'aixeta i que sapigueu que les que seguiu formant part ara doncs no em donareu suport a fer la sèrie del Titanic perquè ja s'ha acabat, això que acabo de veure era l'últim episodi, per si no ha quedat clar que al final he posat final de la sèrie. I que sapigueu que també doneu suport al meu contingut en català que faig a TikTok i Instagram, que allà m'està anant doncs, molt més bé i em sembla que em centraré més en el meu contingut allà de moment, d'acord? I res, això, que moltíssimes gràcies. I en especial gràcies als mecenes nivell divinitat, Roger i Isaac, moltes gràcies per seguir sent mecenes d'aquest nivell. I res, tu, que moltes gràcies, que una abraçada i que tingueu un bon estiu, si és que feu vacances, i si no, ànims. Una abraçada.